Som els alumnes de primer de l'escola El Segre. Som de les classes dels Pingüins i dels Cavallets de Mar. Els que us presentem la ponència en nom de tots els companys som l'Ainara. Bon dia. Bon dia. La Noa. Bon dia. El David. Bon dia. I jo, que em dic Bruna. Bon dia. El títol de la nostra ponència és «De llimona a la taula». Us volem explicar com la llimona passa de ser una fruita poc agradable al gust a convertir-se en un producte molt utilitzat a totes les cases. Tot va començar un dia que els mestres ens van preparar una activitat sorpresa. Consistia en fer un tast a cegues sense saber ni veure què era. Vam arribar a la classe i ens vam trobar un antifaç. Ens el vam posar. D'entrada feia una mica d'angúnia això de tapar-se els ulls, però les mestres ens van dir que confiéssim en elles. Després vam repartir un trosset d'allò que havíem de tastar. Un cop fet el tast, veureu el vídeo que la majoria de nosaltres Saltres van fer. Un cofetetàs ens van fer aquesta pregunta. Per què hem fet aquestes? Llavors, les mestres ens van explicar que havíem rebut una carta per animar-nos i convidar-nos a participar en aquest congrés de ciències. El tema era la alimentació. De seguida vam acceptar participar i vam acordar que el nostre treball aniria sobre la llimona. En la conversa que vam tenir després que teniu a la pantalla, comencem a pensar, investigar, a caminar en aquest projecte sobre la llimona. Molts sabien que teníem un llimoner a l'hort d'escola, al costat dels alls que havien plantat al costat d'inici de curs. Com podeu veure, de seguida el vam anar a veure. En la conversa vam anar posant els noms als gustos, però ens vam fer un embolic i no sabíem si la llimona era àcida, amada o picant. Havíem de provar si hi havia tants gustos com havien dit i també ens teníem que aclarir amb els noms. Vam fer un altre tast, però aquest tast no era cegues, però tampoc sabíem el que era. Què vam fer? Vam preparar quatre ampolles. Totes semblaven el mateix perquè havíem posat colorant. Ho vam tastar i vam escriure el gust cada minut en un paperet. En grup ho vam comentar i vam classificar els sabors que vam notar en el tast. Després de la classificació, salat, dolç i amarg, i teníem un problema amb aquests tres. Àcid, dolç o amarg. En una altra conversa va sortir la pregunta, on notem els gustos? De seguida vam recordar que a P5 vam estudiar el cos humà i que vam estudiar la llengua i que hi ha les papil·les gustatives. I de seguida teníem aquestes preguntes. Què fan? Com són? Què són? Ja tenim una altra pregunta. Com podeu veure en les fotos, el primer que vam fer va ser obrir la boca i observar la llengua d'un company o companya. Primer a simple vista, després amb una lupa. D'aquesta manera no podíem veure les nostres papil·les. Finalment ho vam fer amb l'emòtic, que és una lupa connectada a l'ordinador. I així vam poder veure les papil·les. Per fi vam poder veure les nostres papil·les.
en un conte vam aprendre que les papil·les estan repartides dins la llengua d'una manera especial, perquè segons els gustos que notem estan d'una manera o d'una altra. També vam trobar aquest vídeo, que ara veureu, on explica com les sensacions arriben al cervell. L'home mossega la poma. Una part de la llengua nota el gust. Per un conducte arriben uns impuls al cervell. El cervell reconeix el sabor, si és salat, amarg, picat o dolç. Després d'aquest vídeo ens van fer aquestes preguntes. Com arriba el sabor al cervell? 2. Què podem fer per entendre-ho? 3. I vam preparar la representació. Uns farien de pupil·les gustatives, uns altres farien d'enclirvi i uns altres representarien el cervell. El joc de les papil·les. Si ara us heu organitzat vosaltres, heu de saber de què feu. Vosaltres dos, el Jan, el Lluc, quina papil·la sou? Dos. Quina papil·la sou? Dos. Quina papil·la sou? Quina papil·la sou? El nervi no està posat. Si el nervi es talla, no arribarà la informació. I aquí, el cervell. A veure què fa aquest cervell. El cervell. El cervell. Què feu? Què feu? Perquè el cervell no està dormint, eh? El cervell està treballant. Representació, vam baixar al pati i vam filmar. Vam pensar fer una enquesta a tot el nostre cicle. Vam veure l'enquesta i vam posar sí o no. A les classes vam fer la gràfica del resultat d'una classe de primer i d'una altra de segon. 31 nens ens menjarien una llimona i 65 no. Vam veure que la llimona no agradava massa i que la llimona la sabien a casa. Vam fer llimonada. A les fotografies vam veure que la llimona no agradava massa. Després vam posar sucre i aigua a la llimonera. Ara ja ens agradava quasi tots. Després de fer llimonada, vam fer moltes coses amb la llimona. Vam llegir, vam dibuixar i vam apuntar a l'agenda. Teníem molta informació de la llimona i vam classificar els usos de la llimona. Ara us vaig a dir els usos de la llimona. La neteja, la bellesa, el menjar, els experiments, la salut i altres coses. Per exemple, de la neteja, netegen la roba i els llençols. De la bellesa, si te poses llimona en el cabell, te queda molt brillant. D'altres coses, antimosquits,
d'experiments tinta invisible. De la salut, si poses llimona amb mel, te va molt bé per la gola. I del menjar, si poses llimona amb moltes coses de menjar. Vam fer molts experiments. Aquí teniu els experiments que vam fer a la pantalla. La tinta invisible, la poma i moltes coses més. Aquí teniu els resultats. Pastís de llimona, mousse de llimona, gelat de llimona. Aquí teniu el resultat. Uns dibuixos dels treballs que vam fer. Us representem amb el núvol de paraules totes les paraules que hem après. Com per exemple, àcid, dolç, salat, picant, ingredients. Hem descobert un munt de coses, però encara ens queda per resoldre. Moltes gràcies i que continueu disfrutant del Congrés de Ciències.